A Menorca fa uns anys que estem patint una massificació que ja exigera una mica la capacitat de silla. Molta gent protesta per aquestes coses i ja tenim estudis que marquen que un 45% dels vehicles que hi ha en estiu són turístics. I això està col·lapsant platges, està col·lapsant aparcaments, està col·lapsant carreteres. Avui hem sortit en el carrer justament per reivindicar la necessitat de posar mesures, posar elements que regulin el mercat turístic desmesurat que fa anys que s'està implementant a Menorca. I aquesta és una mesura que realment es pot prendre, que tenim totes les possibilitats legals per dur a terme i estem aquí per reclamar que es posi solució en aquesta situació. Ens demanam que per què no estem ja implementant aquest tipus de lleis que ens permetin assegurar un benestar per la població i pel territori. Menorca té el marc legal per fer-ho i malgrat això no ho estem fent. Creiem que això és un problema comú que tenim a Menorca i que ens ha de servir per evitar que Menorca tingui el mateix camí que ha tingut Eivissa o que Mallorca.